Benvinguts, amics, al programa Igual que jo, espai que promou les capacitats de les persones amb diversitat funcional i les persones que es troben en situació de risc d'exclusió social. I espai que podem fer, com tots sabeu, gràcies al suport de les associacions, entitats, empreses i ajuntaments que surten als crèdits del final. Bé, avui ens trobem a la residència Parc del Segre i el primer que hem de fer és conèixer el nostre copresentador, en Jesús Sieiro. Hola, Jesús. Hola, què tal? Què tal? Muy bien. Sí? Doncs què tenim avui preparat en el sumari? El primer compartirem el procés de canvi d'imatge que li han fet a Marimar. Després animarem a practicar la teràpia amb els gossos i acabarem amb la bolsa del treball. Doncs jo us convido a viure i veure aquest canvi d'imatge que li han fet a la Marimar, una jove de l'associació Down Lleida. Veurem aquesta experiència. Bé, doncs, Tudeika, jo avui et volia vindre a proposar una cosa, com que sempre has estat col·laborant tant amb el nostre programa, doncs ara et demano una mica més, aviam si pot ser. M'agradaria demanar-li a una entitat de Lleida, una entitat que col·labora també sempre molt amb el nostre programa, que és Down Lleida, doncs, a proposar-los que triïn una persona per fer-li un canvi d'imatge, doncs, assessora d'imatge, i m'agradaria que li poguessis fer tot aquest procés, no? Que visqués una noia, un noi de l'associació Down Lleida, que pogués viure tot el procés d'un canvi d'imatge, a partir d'aquí, que tots els que vulguin que vinguin, no? Però sí que m'agradaria viure tot aquest procés. Què et sembla? Sí? Sí. En què consisteix tot un canvi d'imatge? Perquè, clar, aquí no estem dient de te pinto, tot arreglo i te dic més o menys com te queden les coses. Seria un procés de diverses sessions, d'acord? El que faríem la primera sessió, fem una mica d'entrevista amb la noia, on ens coneixem, bàsicament ens coneixem, les seues necessitats, li faig un parell de fotos, és com un estudi de decoració, però amb la persona, no? La primera sessió, després d'aquesta primera entrevista, li faríem tot el que és els cuidados de bellesa, no? Com s'ha de cuidar la pell, com, bueno, ensenyar una miqueteta, però sobretot amb les seves necessitats. Clar, fent-li, m'imagino, un estudi, no?, de la seva pell. Exacte, un estudi de la seva pell, i bueno, li donaríem, doncs, un pas a pas. Aquí també li fem un tractament. Després faríem el test del color. El test del color és per veure quins colors van amb la seva pell, d'acord? I això li servirà tant per la roba, com pels complements, òptica, pel cabell, pel maquillatge. Després ja faríem tot el que és l'estilisme, quin tipus de silueta té i com la podem potenciar, sobretot sempre que sigui del seu estil, vagi d'acord amb el seu tipus de vida. O sigui, disimular els defectes i potenciar les virtuts. Clar, com ella se pot treure el màxim partit, d'acord? I sempre, sobretot, respectant la personalitat de cadascú. Simplement, doncs, bueno, trobant aquelles peces que s'adapten millor amb ella i una miqueta, doncs, crear-li el fons d'armari. Bueno, de mica en mica anem fent tot aquest canvi i ho fem una mica entre les dues. Ara ja me va dient, no, doncs això, doncs no seria el que a mi m'agrada o el que, doncs, no me seria còmode. Això, busquem una altra cosa, sempre, doncs, donant, doncs, les solucions que s'adaptin més amb ella. I al final, sé que fas un book o, sí, o un llibre on li ensenyes, on queda especificat el tipus de roba que li queda millor, sí, que l'afavoreix, el tipus de maquillatge, tot, no? Fas un estudi però ja imprès. Sí, després li entreguem un dossier amb el recordatori perquè tingui una mica un record de tot el procés i tot el que hem estat parlant jo li dono també per escrit, perquè li ensenyarem també a maquillar, doncs una mica que ja se'n recordi, d'acord? De com, perquè amb les pautes. Tots els seus colors, doncs, també els tindrà amb aquest dossier. Les peces de roba que li queden bé, doncs, també, tot ho tindrà allí. I jo normalment amb els clients també faig un seguiment, una mica estem sempre en contacte. Que això, ai, també és bonic. No? Moltes gràcies, Mica. Et sembla, me'n vaig a Down, els hi proposo. Perfecte. I que ja directament et portin a la candidata. Molt bé. Vale? Vale. Ai, que bé. Moltes gràcies, eh? De res. Hola, jo sóc la Marimar i vinc de Down Lleida. Vinc a fer-me un canvi d'imatge. Molt bé, Marimar. Bueno, t'explico una miqueta com anirà tot aquest procés, d'acord? Ara estarem
pues, un par o tres de sesiones juntas, ¿d'acord? Y lo que farem es una mica, pues, totes les pautes d'aquest canvi d'imatge. Començarem amb la part d'estètica, després anirem a la pelu, anirem a mirar les peces de roba que et senten millor, ¿d'acord? I tot això ja t'ho ficarem en un dossier, ¿vale? Que t'entregarem. I me fa molta il·lusió, ¿vale? Fer, pues, bueno, fer aquest treball amb tu. Y bueno, ahora pues me explicarás una miqueteta pues qué es lo que te agrade, a quins colors utilitzes, com és el teu dia a dia, quina roba, saps, sols utilitzar, quina no t'agrada gens, d'acord? Bueno, pues yo lo que utilizo normalmente son teixans, de tant en tant pantalons negres y bueno, y chama y bruses, samarretes, bueno, ropa así que no es gaire, que es de diari. Molt bé. Pues bueno, yo ahora me aniré agafando unos cuantos apuntes, ¿d'acord? Porque, pues bueno, para comenzar. ¿Tú estás preparada? Sí. ¿Sí? Sí. ¿Tens ganas? Sí. Pues bueno. Sule, quin color m'afavoreix més? Mira, els anirem veient, d'acord? Avui farem la prova de color. Jo t'aniré posant colors i ens hem de fixar amb el teu perfil, si s'afina, d'acord? Amb les ulleres, si queden una mica més endarrere, i si el teu to de pell es veu més lluminós, més únic, d'acord? Vale? Mira, posem aquest primer. Tu te vas veient. Com veiem l'oval, d'acord? Traurem, ficarem aquest rosa. Ara estem passant colors freds, d'acord? Com te vas veient, Marimar? No notes res? Doncs vinga, a mesura que anirem passant, d'acord? Sobretot fixa't en aquí, amb els ulls. Anirem a un tono beix, que per abrics, per jaquetes. Veus amb aquest com les rojors s'han quedat una mica més endarrere. Te veus molt més fineta. Sí? Ho vas veient? Aquest per alguna jaqueta. Per l'òptica, d'acord? També trobarem el teu color de cabell. Aquí farem el mateix, d'acord? Ens hem de mirar. Tu te'n recordes tot el que t'has d'anar veient, eh? Sí? Molt bé, ara anirem comparant. Molt suau, ¿vale? Per unificar el teu tono de pell, d'acord? Sempre l'hem de provar aquí, ¿vale? Si s'integra amb la teva pell serà el maquillatge que a tu t'està bé, ¿sí? ¿Vale? Amb aquesta esponja, ¿vale? A toquets l'anirem aplicant, ¿vale? per tota la cara, ¿sí? Jo te'n fico una miqueta aquí, a la mà. Començarem per aquesta part d'aquí. A veure si hem triat bé el maquillatge. Vale, així a tocs. Un poquet a poquet. Vale, farem així. Més a toquets, mira. I amb aquesta. Jo t'ho faré una miqueteta. Vale, d'acord? Aniràs fent així, mira. Aquest és un maquillatge molt suau, d'acord? Sí? Vinga, pico una mica més. I anirem fent.
tot arreu. Així una mica uniforme, molt bé, i que no quedin accessos. Perfecte. Perfecte. Aquí sota l'ull. Vale, després aplicarem una mica de sombra, res, un maquillatge super natural. Vale, i un brillo de llavis. Ara què farem? Mira, avui farem un tractament de la pell, d'acord? La Maribel te valorarà el tipus de pell que tens i pues, t'ensenyarem com te l'has de cuidar, d'acord? Te relaxes avui una miqueteta. Vale, et deixo la Maribel. Presento a la Indy. Avui practicarem una teràpia i ella ens ensenyarà com la gent estima els animals i com els animals es fan estimar. I també ens acompanyen la Núria Sorribes, bon dia. Que ella és tècnica en intervenció assistida amb animals. Exactament. Tenim també el Josep Gámez, que és educador caní, i que m'agradaria que em féssiu 5 cèntims del que és la teràpia que veurem avui. Bueno, avui anem a treballar una miqueta la gossa amb la gent i veurem uns exercicis perquè veiem que ells ens ajuden a educar el gos i veurem la dinàmica. Uh-huh. Avui portem 3 exercicis, una miqueta per treballar pues, tant el raonament lògic com la memòria, com una miqueta la psicomotricitat, ja sigui psicomotricitat grossa o psicomotricitat fina. Llavors treballem una miqueta amb diferents barrets per recordar-nos de diferents disfresses, de diferents parts de la història, doncs dels romans o dels disfresses de xinès o dels egipcis, el qual ens fa pensar una miqueta, fer el raonament de dir aquest barret representa aquesta disfressa o aquestes persones. Llavors, a l'haver-li de col·locar, posar, treure, això ens fa treballar una miqueta la motricitat fina.
Després la fem passar per uns aros, que hem d'estar molt atents, per veure si la gossa passa o si ens salta algun que ens fa una miqueta la trampeta i se'l passa per la vora, i aixecar tots els aros per on ha passat la gosseta per treballar la motricitat grossa dels braços. I finalment treballem una miqueta amb uns daus d'obediència. Ella és una gosseta molt veterana, ja té 5 anys, ja sap fer moltes coses, però habitualment també els hi portem gossets jovenets, com el Dusty, que té un anyet, i els ensenyen a fer les posicions que han après amb la Indy. I avui veurem amb el dau un parell de posicions perquè vegueu quantes coses poden ensenyar-los ells a fer al gos i així ens ajuden a motivar-lo i també ens motivem tots al veure que el gos aprèn i evoluciona dia a dia. Aquí aprenem tots. Aquí aprenem tots. Una miqueta la importància és fer partícips de la teràpia a les persones, no només rebre-la, sinó participar-hi. També ens acompanya la Elia Agulló. Aguiló. Aguiló. Que és terapeuta ocupacional de la residència. Sí. I a mi m'agradaria que em diguessis si tu has vist un canvi, per exemple, amb el caràcter o amb l'actitud de les persones abans de la teràpia i després de la teràpia. Sí, la veritat és que quan vam voler iniciar tot aquest repte nou, no?, de fer un tipus de teràpia diferent, una activitat diferent amb gossos, els hi vam preguntar prèviament als avis si havien tingut gos a casa, si no, si els hi recordava que l'enyoraven, l'enyorança de tenir el gos, si els hi agradaria, i vam voler fer una prova d'un temps i està funcionant molt bé, molt bé. Vull dir, ja se nota els que han tingut gos tot el temps a casa, aquell recordar, no?, el tenir el gos, és molt bonic. I ho notem molt, ho notem molt quan comencen, molt passius, molt tranquils, i després ja quan veuen l'animal, també la Núria, és una persona que ve de fora. No és el nostre equip, que ja ens coneixen totes, coneixen a la psicòloga, a la fisioterapeuta, a l'animadora, és una persona que ve de fora. També és una riquesa que ens aporta de fora. I una persona amb el contacte, doncs clar, també els hi canvia molt l'actitud. Ai, la Núria amb els gossets, quin gosset vindrà aquesta setmana? La Indy, la Quiro, quin vindrà? Què farem avui? Cada 15 dies canviem també el tipus d'activitat, no? Ja t'hi dic, activació física, estimulació cognitiva, un munt, vull dir, els hi canvia 100%, ho saben. Fem la programació ja setmanal, els hi fiquem ja a principi de setmana. Aquest dijous toca teràpia canina i ja, oi, que bé, Eli, quin gos vindrà aquesta setmana? Dic, no ho sé, la Núria no m'ho ha dit. Oi, que bé, no sé què. Vull dir, ja se'ls veu, ja, els que tenen aquesta predisposició. Aquí estem amb grup de persones grans, sí, persones que no tenen cap tipus de malaltia, persones, sí, que tenen, sí, alguna discapacitat. Està molt barrejat, sí, està molt barrejat. Perquè, clar, la Núria m'ho deia, diu, Eli, l'ideal serien grups de 15 per treballar bé. Però què passa, els grups de 15? És una residència mitjana, a nivell, són de 80-90 residents. No pots començar a excloure, els hi sap greu, saps? Oh, jo m'he d'estar allà a l'altra sala, jo voldria estar i tal. I clar, com que no pot vindre la Núria tampoc, no la tenim cada setmana, la tenim cada 15 dies, llavors fem grupet gran. Però ja està bé, ja va funcionant. Què us sembla si comencem ja amb la teràpia? Perquè estan tots esperant amb moltes ganes de que comenci, no, aquesta teràpia? Em sembla molt important aquesta teràpia perquè, clar, no podem entendre que un gos tingui la intel·ligència d'una persona, perquè és una intel·ligència diferent. Però és més noble, encara que la persona pugui fer més, és més noble el gos amb els seus instints que la persona. Generalment. A nivell personal, què li supone la teràpia? Para lo animalico y para nosotros un relax, pero maravilloso. Porque a los animales no le falta más que hablar.
yo si tuviera el don de la palabra es que nos echarían delante a nosotros. De verdad, de verdad. Siempre lo digo. Yo me, es que he tenido muchos perros y muchos gatos y los quiero. Le gustan mucho los animales y considera muchísimo. Que es una buena terapia. Sí, sí, para todo. Para todo el mundo. Para todo. Porque es que lo que es hacer los animales, que no, no, las personas no lo hacen. Porque yo he visto a perros que han visto a sus compañeros en la carretera que les han atropellado los coches y les han cogido y les han llevado para que no les pasara más encima. Y no hay derecho a que les dejen en las carreteras. Si no les quieren tratar bien, que no les compren, porque los perros también tienen alma. I a part de tot, ajuden també, que és una cosa molt important, que ajudi una persona que no sàpiga d'on va i un sec o el que sigui, i ells, sin embargo, la diguin que per on té que anar. Ajuden amb uns secs i aquí, per exemple, també els ajuden. I també, perquè estem aquí, parlem, veus, ara mateix hem fet tot això, estem aquí un rato, no es distreuen, ells també s'ho fan passar bé i nosaltres ens ho passem estupendament. Ah. ¿Qué te gustan los perros? Mucho, de petita ya teníamos perros de cazar. ¿Te lo pasas bien aquí con los perritos? ¿Qué te lo pasas bien cuando venimos con los perritos? Mucho, mucho me gustan. Tú eres la veterana del grupo. Eres la veterana del grupo, con 99 años. 99 ya cumplidos el día del rey pasado. ¿Ah, sí? ¿Qué te parece, Inda? Así tenemos en casa para ir a cazar. Iban a pescar siempre con el perro. ¿Y te parece una buena terapia para todo el mundo? En casa toda la vida vida perro. Aquí a baix, al Parc del Segre, la unitat més que tenim de demències, el que fa més la teràpia canina aquí baix és a nivell més d'estimulació basal, més a nivell d'estimulació sensorial, més treballar la relaxació, la respiració. Fem molt el que és l'activitat del gos manta, que fem que el gos es posi als peus del padrí, del resident, els peus els té totalment nus, és a dir, sense mitjó ni sabata, el fiquem damunt de les costelletes de la panxa del gos i llavors el que fa és el gos li transmet aquella tranquil·litat, aquella respiració tranquil·la, li encomana a l'avi, l'avi es relaxa, es queda molt tranquil i hi ha un feedback, hi ha una compenetració amb l'animal molt bonica i estan en un nivell molt, molt a gust i la veritat és que funciona molt bé aquí. Aquí sí que s'ha observat una evolució molt bona. Pensa que aquí veuen l'animal potser a vegades com una intrusió, sí, pot ser molt gros, com una por, però després s'ha anat veient com cada vegada el busquen, l'animal, els hi fa cada vegada més gràcia. Abans era passar per la voreta i a veure, ara no, ara cada vegada el busquen per acariciar-lo. Vull dir, s'ha notat aquí baix una evolució molt, molt positiva, molt bona. Bé, avui hem vist aquestes teràpies canines i ara ja ens queda l'última part. Jesús, moltes gràcies per fer de copresentador amb mi. Nada, mujer, nada. Pues, quina és l'última part que ens queda? És un placer haver-te conocido. Igualment. Quina és l'última part que ens queda? Esta. Dime. Ens queda l'última part, que és la borsa del treball d'aquesta setmana. Preneu nota. Important és que sempre que tingueu ocasió faciliteu i ajudeu a la gent gran per a que tingui una millor qualitat de vida, tan important com el nostre lema, i és que tots som iguals i cada un de nosaltres som diferents. Sigueu feliços. Fins la setmana que ve.